L'ombra fullissera, per Maria Josepa Montagut i Daniel Sánchez. L'any 1814, un pirata va descobrir un tresor sense massa luxes, només un collar que tenia la lletra O muntada en or en totes les perles que el conformaven. El pirata es va estranyar perquè mai havia vist un treball d'orfebreria tan delicat. Al costat hi havia un manuscrit que advertia que estava maleït, però la seua cobdícia li va dir que no en fera cas i que l'agafara. El pirata, en tenir-lo entre les mans, no pogué resistir-se. Se'l va posar el collar i tots dos, pirata i collar, van desaparèixer. D'aleshores ençà no se'n sabé res més. Alguns van dir que havien mort, uns altres que el collar se l'havia engolit i uns pocs deien que va anar a l'infern, però en realitat havia desaparegut del tot. Chicago, 3 de juliol de 2018. Era el seu aniversari. Max estava emocionat perquè era la primera vegada que venien els seus cosins del Regne Unit. Els seus pares li havien preparat una festa sorpresa. La mare li havia dit que se n'anaven a dinar a un restaurant, però se'n van anar a casa dels seus oncles, on era la festa sorpresa. Hi van entrar i només obrir la porta el gos se'n va escapolir. Els cosins van intentar atrapar-lo, però no ho van aconseguir. Max estava sobresaltat pels crits de felicitació de tota la família. La festa va transcórrer amb normalitat, a pesar de que no hi era el gos. Va arribar el moment del pastís d'aniversari i en el moment de bufar les espelmes, els simpàtics cosins d'Anglaterra li'l van estampar en la cara. Sense temps de reaccionar, van treure un altre pastís d'idèntiques característiques i li van regalar moltes coses, fins i tot un cotxe i un esquelet d'un 80 metres. Felicitacions, Max, pel teu 16è aniversari, exclamaren tots fent un gran xivarri. Entre tot aquell rebombori li va arribar el regal més especial. Un mapa? Va preguntar tot tremolós. Sí, un mapa, confirmà la mare. Li va cridar l'atenció i el va guardar dins d'una caixa per quan s'acabara la festa. Uns minuts després hi va arribar son pare amb molt de retard. Quan acabà la festa, Max va cridar els seus amics i tragué el mapa. Tot seguit van buscar per internet què significava, però només van trobar una notícia d'un pirata desaparegut i d'un collar misteriós, o, millor dit, màgic. 2 dies després, els amics de Max van quedar en un parc al costat de la casa de Max on farien una recerca per esbrinar quin significat tenia aquell mapa. Hi van arribar Jimmy, Steve i Lucy, però Max es va quedar a mig camí per un esdeveniment inesperat. Els 3 amics van anar a buscar-lo per tot arreu. També van cridar-lo sense resultat. Quan es rendiren del tot, es generà una ombra enmig del parc que recordava la silueta de Max. Se'ls girà i quan els tingué ben a prop els va absorbir. Tot era obscuritat. A poc, la foscor de l'encanteri deixà pas a una llum verdosa que s'estenia per l'horitzó. La jungla era fosca, amb moltíssims arbres, fins i tot un poc tenebrosa. S'hi van endinsar amb sigil per si de cas i van caminar diverses hores i van trobar una cova amb una espècie de bruixot. Oh, persones, per fi! Els amics li van preguntar per què s'estranyava tant. El bruixot, entre llàgrimes d'alegria,
es va explicar que estava atrapat per sempre fins que algú convencera a l'ombra màgica que se n'anara amb ell. Max es va dirigir als amics. Quina alegria veure'ls. Es pensava que no els veuria més. Estic, com vegeu, atrapat amb aquest bruixot que sols pensa com passar-li l'encanteri a un altre. El pirata i el bruixot, que eren la mateixa persona que contà la llegenda, i el mapa del regal, que per l'any 1814 es va trobar amb un gran tesor, però el gran collar era una trampa perquè estava maleït. El pirata es va convertir en la seua ombra i els dos vagaven pel gran paisatge de la infinitud, convertit en bruixot, amb plantes i rius, arbres meravellosos i flors de tots colors. Ens trobem en un gran perill. Si no podem trobar el remei per a desfer el mal del collar, estarem per sempre atrapats i el pirata es deixarà amb l'ombra de la O muntada en or de totes les perles agudes. El pirata bruixot plorava. Feia estrany un pirata plorant, i això que tenia una pota de pal i tot uns ulls tenebrosos. Van decidir d'entrar més endins de la cova on hi eren. Com més dins hi entraven, la foscor de la cova desapareixia i anava il·luminant-se. Apa, què veien els seus ulls? El collar s'havia multiplicat per milers. Tota la cova, parets i tot plena de magnífics collars d'or i perles. Ell no entenia res, ni els seus amics, Jimmy, Steve i Lucy, res de res. Van sentir una dringadissa estranya i els entraren ganes d'agafar els collars. Espai, Continua Max. són collars maleïts, no els toqueu o no els irem mai d'ací. Ja s'ha vingut aquesta manera de viure. Només ens necessita per a fer-nos ombra del collar i ser jove uns quants anys més. Va pensar que el pirata els havia enganyat i que sí que havien anat a la cova més persones a banda d'ells, però que estan dintre dels collars, i així l'ombra del pirata renaixia i el feia esdevenir jove cada vegada que tenia una víctima de l'encanteri. Aleshores hem de desfer l'encanteri del pirata primer que res, perquè ell també està maleït i la seua ombra fa molt de mal. Hem de salvar-nos i per això també a ell, exclama Lucy. Max es torna a adreçar a tots els seus amics. Sabeu que per a desfer la maledicció necessitem, com sempre s'ha dit i fet, una poció que convertisca el mal en bé, que desfassa l'encanteri de l'ombra, un beuratge sense igual. Sí, digueren tots a la vegada. Anem, hem de trobar les plantes més perfumades, més daurades i amb un suc blanc, lletós com les perles. No us sembla bé? Max s'enfilà cap a fora de la cova. Para! Li va dir el pirata. No escapareu d'ací tan fàcilment, digué. Max es va girar i tot enfortit li va plantar cara. Si no em deixes eixir, jo seré el que t'absorbiré i ja no seràs jove més. El pirata ajupí el cap, s'apartà a un costat i es va deixar passar. Caminaren per boscos i muntanyes meravelloses que atreien i encantaven. Anaven com flotant i s'entretenien amb qualsevol detall. Tot era tan bonic com espectacular. Max els cridà l'atenció. Amics, que hem de trobar la poció com més aviat millor. Busquem entre les plantes i els arbres. Ells en donaran el tresor. S'enfilà per un camí del bosc sense saber on els duria ell i els seus amics. Prompte van albirar una caseta con la dels contes d'infantesa. Anem, amics, que segurament hi trobarem alguna cosa. Max tocà la porta i una velleta encantadora els obrí. Passeu, estava esperant-vos. Amb tota confiança es va fer seure al costat del foc que resplendia en tota la casa.
Així teniu el que esteu buscant. Jo us ajudaré perquè acabeu amb el malefici del pirata que vol ser etern. Max i la seva ombra començaren a plorar. Els amics reien d'alegria. Podrien per fi ajudar-lo a tornar a casa. La velleta es mostrà una branca d'una planta molt estranya i tot seguit es digué: Heu d'espremer el suc de totes les boletes que estan a l'entorn de les fulles, posar en una vaixella i donar-li-ho al bruixot en què s'ha convertit el pirata. Corrents se n'anaren donant-li primer les gràcies. Max estava feliç, tenia moltes ganes de solucionar l'encanteri i aparèixer dormit al llit de sa casa. Els amics protegien la seva ombra perquè no desapareguera. Ell es deixava rupir. Arribaren a un punt on ja es veia la cova. Silenci, Digué Max. no espanteu el bruixot. Penseu que hem de fer-li prendre l'elixir. Havien destinat les boletes blanques una a una i amb molta paciència. Ara ho tenien tot enllestit. En un tres i no res, estaven a la boca de la cova i allí els esperava el bruixot. Max se li va apropar tot nerviós. Mira, t'hem portat l'elixir de la joventut perquè sigues de debò pirata i jove i no hages de tindre presoners pels teus capricis. El bruixot el va mirar detingudament. «Me'l prendré», va dir. Ja estic cansat d'ombres i lluentors i d'estar així sol. Steve, un dels amics de Max, se li apropà i li va donar el líquid. Tot d'una el pirata pota de pal aparegué sota les vestimentes del bruixot i la verdosa ombra que ella arrossegava també. Max tornà a fer-se visible als ulls dels amics. Una dringadissa ensordidora va omplir la cova i un a un, cantant com en un cor de veus, anaren apareixent tots els éssers que mai pensaven que tornarien a veure el seu món.